Hola, sóc l'Adrián Pino i faig de George a la sèrie Big Bang. El George és un personatge certament peculiar. És un ésser per al qual la moda és quelcom sagrat, és com la seva religió. Túria Porruti, sí, m'ha costat una pasta, and yes, it's exclusive. Doncs aquest criu té una igual que tu. És un becari de merda. De fet, només és un pas per arribar a la meva autèntica vocació, que és ser culhante. Però ell es creu que és el rei del mambo i que arribarà a ser presentador tipus Jordi González, però no ho aconseguirà. Bueno, això no sé si podria dir perquè potser faig spoiler. Bueno, té una relació complicada amb un dels personatges. No, m'ho puc creure. Que és molt complicat que la vida real poguessin passar, no? Perquè un personatge com el meu no relacionaria amb els tipus humans que veureu. Però bueno, és un noi al que potser hi ha gent que l'odiarà. O sigui, és un repel·lent profund, però hi ha molts altres que l'estimaran molt. El George i jo ens assemblem en el fet de que ens agrada a tots dos Anglaterra molt. London is amazing! Londres deu ser per ell com, no sé, com el Vaticà per la gent catòlica. A mi també m'agrada molt Londres. De fet, m'agradaria anar a viure a Londres. I ens diferenciem en el fet de que ell és molt repel·lent. Li costa molt socialitzar-se i jo és una cosa que amb el temps he millorat. Doncs una anècdota que recordo de gravar la sèrie és que hi havia una frase que era quan havia de dir "No sóc jo! No sóc jo! No sóc jo! I doncs m'ha costat com 300 vegades repetir aquesta frase, però finalment va quedar bé, crec. Moments divertits, els assajos eren molt curiosos, quan començàvem a partir-nos per als altres personatges. I em reia molt quan llegim els guions i tal amb determinades frases del George, com per exemple, jo sóc molt abusable. Escolta, perdona, jo sóc molt abusable, eh? I frases d'aquest estil que determinen com és aquest personatge, clarament, i que hi havia moments que no podia suportar de dir-les perquè és que era molt còmic. Fer un rodatge de baix pressupost demostra que es poden fer rodatges de baix pressupost perquè tot i els 1000 problemes que hem tingut, ens n'hem sortit. Bueno, ja veureu, ho decidireu vosaltres. I l'equip, que ha sigut superbo, ens han ajudat en tot i han estat ahir al pie del canyón. Si Big Bang se metés a Telecinco, Aida seria una sèrie perquè la veiés gent religiosa. Seria terrible, apocalíptico. Perquè els personatges extremats al nivell Telecinco no vull saber com seria. Per exemple, el George seria una locaza del 15.000, la Cris seria una xunga del rotllo que te meto un cuchillo o algo. Us recomano fervorosament que veieu Big Bang, perquè, com diria el George, aquesta sèrie és amazing i val la pena que contempleu les criatures que han creat els seus guionistes. És una sèrie molt divertida i segur que us ho passeu molt bé veient-la.